Els treballadors de Tempos tornen a manifestar per reclamar la puntualitat en el pagament dels seus salaris. Després de la mobilització de la setmana passada, l'empresa encarregada de neteja d'equipaments públics va presentar un acord als treballadors. Segons explica el comitè de l'empresa, Tempo proposava pagar-los la paga d'estiu entre el 15 i el 30 d'octubre i fer una reunió el mes de desembre per solucionar els endarriments de les nòmines. Els treballadors no accepten aquestes condicions, volen solucions més immediates i és per això que se seguiran manifestant. De cara al setembre, tenen previst concentrar-se davant la Delegació de Benestar Social de la Generalitat a Tarragona i davant la Diputació.